partir d'aquí tenim clar que les dones, pel fet de ser dones, patim una doble discriminació. Veure limitada la nostra capacitat productiva perquè assumim quasi exclusivament encara el treball no remunerat i perquè a l'assumir aquest treball no remunerat de forma majoritària, això també ens dificulta aquest accés al mercat de treball. Per veure la magnitud real de la bretxa salarial anual, hem de tenir en compte les condicions de treball precàries, la precarietat a les que estem sotmeses més les dones que els homes, ocupem llocs menys valorats i menys qualificats i hi ha un punt important que és la persistència dels estereotips de gènere encara en el món del treball. Això alimenta aquesta segregació sectorial i segregació ocupacional, perquè encara hi ha aquella idea de que pel fet de ser dones ens hem d'ocupar més dels treballs d'atenció a les persones i els homes decantarien més cap a l'àmbit científic o tecnològic. Sobretot que hi ha un índex més alt de contractació temporal a temps parcial i de rotació no desitjat. O sigui, a vegades ens hem de quedar amb aquella feina a temps parcial, però perquè no trobem una altra de temps total. I aquesta podria ser una dada positiva, la bretxa disminueix. Però, esclar, si la bretxa disminueix a aquest ritme, un ritme clarament insuficient, ens trobaríem que d'aquí 45 anys seria el moment en què tancaríem la bretxa. Agrupant grans factors tindríem la segregació horitzontal per una banda, perquè les dones es concentren en sectors i ocupacions pitjors pagats i valorats, tal com demostren les dades. La segregació vertical, perquè tenim aquelles barreres des de l'àmbit formatiu, la nostra promoció professional a les empreses i el sostre de vidre que impedeix que les dones arribin a llocs de responsabilitat. La precarietat, que majorment afecta a les dones, com hem situat, en aspectes com la contractació a temps parcial no voluntària, la temporalitat, i suportar major tasques de cures en totes les etapes de la vida. El terra enganxifós que no permet a les dones desenvolupar la seva carrera professional. Es requereix una recuperació general dels drets del treball i la derogació o la reversió de les mesures més lesives de l'última reforma laboral que ha precaritzat el nostre mercat laboral els últims anys, com hem situat, i que afecta de manera especial a la bretxa salarial i que afecta de manera especial a les dones. Hem fet avenços en els espais de concertació social, tant a Catalunya com a nivell de l'Estat. L'acord interprofessional de Catalunya té avenços importantíssims amb recomanacions concretes de mesures per la igualtat en totes les empreses i la recomanació de plans d'igualtat en totes les empreses, més enllà que la norma marqui empreses de més de 250 treballadors. Però els plans d'igualtat no són suficients per l'erradicació de la bretxa perquè hem de visualitzar altres qüestions com l'accés a la pròpia feina i la classificació professional, com fem les valoracions dels llocs de treball, que continuen estant valorades les categories professionals i les posicions que ocupen les dones en salaris inferiors normalment.